Heu vist el nou vídeo de Radio Noia, entrevista a la Rosalía? Jo no coneixia la Mar Vallverdú i m'he enamorat. Bueno, us poso un context. Dins de l'entrevista hi ha hagut un moment on estàvem parlant amb la Rosalía de que ella, durant els 20 anys, el que ella va fer va ser anar treballant la seva música, treballar, sense centrar-se en el que pensaran els altres i si arribarà a l'èxit després. I m'ha semblat increïble, perquè aquí és quan la Mar ha dit la cosa més èpica que s'ha dit mai a la vida. Los locos abrirán el camino por donde más tarde pasarán los sabios. Barres. Aquesta frase ha ressonat molt amb mi ara mateix en el moment on estic, perquè he vingut aquí a Roma deixant enrere la meva família i els meus amics i l'oportunitat de tenir feina que potser cobraria més de 2.000 euros al mes, que ja sé que no és molt, però per mi és tantíssim, i m'he mudat aquí a Roma cobrant 1.200 euros al mes per estudiar art, quan amb aquests 1.200 euros em pago el lloguer, les classes i el menjar, bàsicament. A més, que m'he vingut a viure a Itàlia, a obrir un canal de YouTube en català, a obrir aquest TikTok, aquest Instagram en català, quan la gent normal em diu per què ho fas en català quan ho podries fer en castellà que arribaries a més gent. Jo estava plena d'inseguretats. He sentit aquesta frase, les boges obriran el camí. Literalment, quan jo estava dient a la gent que me n'anava a Roma i ho deixava tot, començava sempre dient la mateixa frase: se m'ha anat l'olla. I aquesta frase és literalment jo. I no estic seguint els passos que normalment la gent ha fet després d'estudiar el que he fet jo, després d'estar a les feines que he fet jo. I aquesta gent que he conegut el camí en el món laboral, els hi tinc molta enveja perquè ara mateix estan aconseguint aquest equilibri de feina i vida personal mentre cobres bé, que trobo que és una cosa que és molt complicada. En canvi, he decidit tirar-ho tot, donar 50.000 passos enrere per venir a Roma a cobrar molt menys, a ser més precària, però a seguir un camí diferent. Llavors, quan he sentit aquest podcast de que cadascú té el seu camí i està treballant en lo seu i no us preocupeu, jo allà he dit, potser estic fent una cosa que en un futur tindrà sentit. Llavors, tot aquest vídeo per dir-vos que potser sí, potser les boges som a les que obrim el camí.